ANNEFI, Associació Catalana de les Neurofibromatosis. Memòria d'activitats 2023-2024. Participem a través de la Societat Espanyola de Calidad Assistencial en el desenvolupament de la norma de certificació Qualiena F1, una iniciativa dissenyada per assegurar que la cura i l'atenció que els afectats rebin en els centres sanitaris siguin de la més alta qualitat possible. El 15 de novembre del 2023 es concedeix a l'ANNEFI la medalla de bronze en la nova edició dels Premis Sant Martí pels 25 anys que porta l'associació fent la seva tasca a Barcelona. El passat 19 de desembre els alumnes de l'ISCAT, The International School of Catalonia, van córrer per l'ENA-F1 al Bosc de la Garriga. Aquesta recaptació de fons per l'associació contribuirà a la continuïtat de moltes de les activitats que impulsem des d'ANNEFI. En total s'han recaptat gairebé 10.000 euros. Campaments de Setmana Santa a la Granja Ability Training Center per a nens, nenes i joves amb NAF. Cavalls, animals de granja, activitats d'aventura, eines per gestionar emocions, autoestima, adaptabilitat, empatia, treball en equip, reflexió, la queixa, la por, autonomia, proactivitat. ANNEFI va participar en el projecte documental de la fotògrafa Mari Trini Giner, basat en seguir la vida quotidiana, el dia a dia, de persones afectades per malalties rares, històries no tan rares, va comptar amb la col·laboració de FACAM, Patient 73 i Fujifilm. El 5 de març, en el Dia Mundial de les Malalties Rares, a Sevilla es va commemorar el 25è aniversari de FADE. Durant l'acte ANNEFI va rebre una placa commemorativa en reconeixement a la seva tasca i dedicació de mans de Sa Majestat la Reina. Durant la celebració dels 20 anys de la FACAM, es va concedir a ANNEFI, entre altres associacions fundadores, una placa commemorativa en reconeixement a la tasca que totes elles van dur a terme per engegar aquesta federació. El 27 d'abril del 2024, al Pavelló Olímpic de Reus es va celebrar el Rock the Stage. Aquest esdeveniment va reunir més de 800 ballarins apassionats per les danses urbanes. Una part de la recaptació es va destinar a l'ANNEFI. En la commemoració del Dia Mundial de la Neurofibromatosi, la Pilar Quer, presidenta de l'ANNEFI, i el doctor Ignacio Blanco, coordinador del CESUR de neurofibromatosis, han intervingut a Mataró Televisió per destacar la importància de la conscienciació i el suport a la recerca en aquesta malaltia. L'ANNEFI ha fet una donació de 25.000 euros a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona per consolidar i ampliar els serveis de la gestora de casos durant l'any 2024, figura essencial per oferir un suport a les famílies. Els 17 i 22 de maig, dies mundials dedicats a la NAF1 i NAF2 respectivament, ens vam unir a la causa, publicant a les xarxes socials vídeos d'afectats i familiars, explicant el seu dia a dia, per conscienciar a la població del nostre problema, de les nostres necessitats i de la nostra determinació per afrontar-ho. Aquest és el 6è any en què col·laborem amb la iniciativa Shine a Light and NF Il·luminem la NF, iniciada pel CTF, Children's Tumor Foundation, i encaminada a conscienciar sobre les neurofibromatosis, il·luminant en blau i verd edificis, ponts i monuments emblemàtics a tot el món. El 7 de juliol es va celebrar a Premià de Mar el 3è torneig benèfic contra el càncer de mama, les neurofibromatosis i el DIP per recaptar fons per a aquestes malalties. La NF Academy de la NF Patients United, NFPU, és un programa educatiu per a joves amb neurofibromatosi. Durant una setmana aprenen sobre la malaltia, salut mental i habilitats per ser ambaixadors de la NF, ajudant altres afectats i promovent la recerca. La Laura va assistir representant a l'ANNEFI. Un grup de nens de l'escola Àngela Bransuela de Mataró donen a ANNEFI una part dels guanys aconseguits dins del projecte de Cuema.
L'AMPA de l'Escola de Solconit ha col·laborat amb la festa de final de curs, fent un donatiu de 580 € per la investigació de les neurofibromatosis. El 17 d'octubre és el dia de conscienciació sobre el càncer de mama i la NF1. Ens unim a la campanya internacional organitzada per Childhood Tumor Trust, animant a compartir la informació a les xarxes socials per difondre la importància de la detecció precoç i el suport a les persones afectades. ANNEFI ha fet una donació de 20.000 € a l'Hospital Germans Trias i Pujol, Can Ruti, per finançar el projecte d'investigació sobre qualitat de vida a les NF, que pretén millorar la intervenció i assistència sanitària als afectats. L'ANNEFI va participar en la jornada organitzada per l'IGTP. Ileatris Recerca Translacional i Participació dels Pacients Coneixements i Recursos d'Eatris, on es va destacar la importància de la participació dels pacients en la recerca biomèdica i el valor de la seva implicació en projectes de recerca. ANNEFI participa a la primera jornada d'assessorament genètic per a pacients i famílies amb predisposició hereditària a càncer. L'esdeveniment té com a objectiu proporcionar informació sobre els aspectes principals relacionats amb les síndromes de predisposició hereditària a càncer, com ara la comunicació familiar, l'impacte psicològic i les opcions reproductives. En el mes de setembre es varen celebrar uns campaments inclusius i emocionals a la Granja Escola per nens i joves afectats de NF. Sense oblidar les altres activitats de l'ANNEFI, com ara la fabricació i venda de polseres, penjolls, tasses i moltes altres activitats per part de personal voluntari. La recollida de taps i tots els que voluntàriament posen el seu granet de sorra, amb el seu temps o econòmic, per tirar endavant els projectes de l'associació. Entra a la web annefi.org on trobaràs informació sobre les NF, notícies, activitats i com fer el teu donatiu. Moltes gràcies per la vostra atenció.